Hola, som els nens i nenes del tercer. A dalt tenim una exposició de la Heather Hansen i en una finestra veureu que tenim dibuixos de simetria. La simetria consisteix en completar un dibuix a mig. Esperem que us passeu bé. Ensenyarem la vida de Heather Hansen. La Heather Hansen és una artista que fa servir tot el seu cos per dibuixar. No ets un artista, també ets un ballarina. Heather Hansen es veu que treballa a Nova Orleans i a París. La Heather Hansen fa servir un full molt gran. Hem tallat un paper verd i l'hem fet ratlles de voleo. I amb el paper també l'hem retallat a tires. Tot era que estem treballant fart, simètric i abstracte. Ja veureu que quan passareu al banc, doncs veureu les nostres tires de color verd penjades amb pinces. Us convidem al banc a veure l'exposició de la Heather Hansen. Som els nens i nenes de tercer. Nosaltres hem preparat una exposició a l'Espai BAM. Us convidem a anar-la a veure. Nosaltres us explicarem i us ensenyarem el racó de creació lliure. Consisteix en dibuixar un paper negre gran. Haureu de dibuixar amb guixos i amb dues mans, com la nostra artista Heather Hansen. Esperem que us agradi molt i que disfruteu. Moltes gràcies. I us convidem a la nostra exposició d'art. A la classe ens vam explicar sobre un paper blanc i el nostre company ens va resseguir amb retoladors. Està situat a la columna del banc. Està al costat de la finestra. Vam fer una activitat per descobrir l'artista, que era la Heather Hansen. Al costat de l'armari hi ha uns cartells sobre la nostra artista. En el cartell veureu que parla sobre la nostra artista, la Heather Hansen. Us convidem a la nostra exposició! Aquí s'ha acabat el nostre vídeo. Adéu!